to what you're about to hear is pure human vocals. No instruments, no sound effects. Pure. Live. The Voca people. Hallelujah, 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 hallelujah. Da di da dum di dum, da di da dum di dum, da di da da di da do dum. Bring me a dream, make him the cutest that I've ever seen.
Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Cha-cha-cha. If you're rude and you don't know where to go, why don't you wear fashion seat? Rooting on the way back. Al matí de Catalunya Ràdio. Maglani, què està passant? Estem lluitant, perquè tenim, sí, senyors, els voca people... Però escolta, això és un fenomen musical que està triomfant a tot el món. Des de fa unes setmanes està a Barcelona. Bueno, així són extraterrestres, tu no ho saps. Ja. Però venen d'un altre planeta i no ens entenen, o potser sí, però ells no poden parlar, o si parlen és a través de sons i amb sols i sobretot amb música. Ah, sí, música, música! Però què fan, què fan? Pau, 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 espectacular! Ni un instrument, Lari, ho fan tot ells. Són 8 i hi ha 6 veus femenines i masculines i 2 beatboxers. Yeah.
you. Oh, I do. Oh, oh. Catalunya Ràdio, jo t'he de demanar una cosa, Jim, perquè el Lari és molt fan de Michael Jackson. Això és un regal pel programa que no està preparat, eh? A Billie Jean, not my lover. She's just a girl who claimed that I am the one. Oh, baby, the kid is not my son. Sensacional, els Voca People. Nois, teniu 30 segons per fer el que vulgueu per acomiadar el programa. Què tens? Una última canció, de despedida. Demà més, a partir de les 6, a la Ràdio Nacional de Catalunya. Molt bon dia a tothom. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio. Molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra. Au!